Un dels objectius de les activitats del Pla Educatiu d'Entorn que impulsen la Regidoria d'Educació i Formació de l'Ajuntament de Reus i el Departament d'Educació a la ciutat és fomentar la cohesió social entre famílies a través d'activitats específiques. Aquestes activitats potencien espais per facilitar la interrelació entre les famílies de nova incorporació al centre, especialment les d'origen estranger, i la resta de famílies mitjançant activitats compartides al voltant de la vida del centre i de l'entorn, on es comparteixen interessos comuns i s'afavoreix la comunicació oral dels assistents en llengua catalana. Doncs l'objectiu del Pla d'Entorn amb els tallers de famílies és fomentar la cohesió social al centre educatiu a partir dels pares i mares dels alumnes, d'acord? Fem diferents tallers, però l'objectiu en si no és realitzar el taller, sinó és crear un àmbit de compartir experiències i coneixement entre ells. Un exemple d'aquestes activitats és el taller de confecció de disfresses que des del passat mes de novembre estan portant a terme els pares i mares de l'Escola Misericòrdia. Bé, l'objectiu d'aquest taller una mica és el fet de que aquí abans es feia la festa de Carnaval, se'ls deia als nens cadascú que porti la disfressa de casa seva. Llavors es va veure que igual hi havia nens que venien sense disfressa, un altre portava la gran disfressa i des de l'APA vam pensar que potser una forma de poder fer que fos una cosa més igual per tothom i que no hi hagués diferències era fer un taller, que els pares fessin la disfressa i llavors el que fem és conjuntament amb la direcció del centre decidim quines són les disfresses per cadascuna de les classes sobre una temàtica igual. Aquest any s'ha triat el circ i cada classe han fet una disfressa diferent que la fem els propis pares. Una part important d'aquestes activitats estan promogudes per les mateixes associacions de mares i pares d'alumnes dels centres educatius i la idea és que siguin les pròpies AMPA les que les promoguin. Estem treballant perquè siguin les mateixes juntes de l'AMPA o els grups de pares més actius qui generin l'activitat, no sempre que nosaltres els haguem d'acompanyar, sinó que ells mateixos ja facin les idees, facin la gestió una mica, si volem fer un taller, doncs qui ens ho pot fer, hi ha recursos a la ciutat, no cal que sempre hi ha la idea d'un taller o fer una xerrada és diners, quan hi ha diferents possibilitats. I els fem una mica d'acompanyament perquè ells mica en mica siguin els que realment facin tota aquesta tasca i gestionin les activitats. Una altra de les iniciatives abraçades a les famílies són les xerrades sobre bons usos i hàbits a internet que s'adrecen a pares i mares d'alumnes d'ESO i d'altres etapes escolars i que estan impartides per l'associació Cibercat als mateixos instituts de la ciutat. El seu objectiu és donar a conèixer els riscos amb els quals s'enfronten els menors en l'ús de les noves tecnologies. Molts pares es veuen preocupats perquè els seus fills estan molt rato connectats a internet, perquè fan un ús d'internet que per ells és estrany, és a dir, no saben què fan, i llavors aquest taller el que pretén és una mica donar unes pautes en el qual puguis tindre un control del que fan els teus fills a internet. El passat dia 23 de gener, en una jornada al Centre de Lectura, representants de 4 associacions de mares i pares de la ciutat van donar a conèixer experiències de participació de les famílies als seus centres. En concret van ser les AMPA del Col·legi Sant Pau, de l'Escola Misericòrdia i dels instituts Reus 8 i Caudí. A la mateixa jornada s'han presentat les principals novetats del curs 2010-2011, com ara l'estrena dels edificis de l'Escola La Bitxeta i de l'Institut Escola Pi del Burgar, així com la creació d'un nou centre de primària, l'Escola Reus 21, que se situarà al nou edifici de l'Institut Escola Pi del Burgar, tal com va confirmar el director de la zona educativa de Reus, Zacarías Enar. Una de les principals novetats exposades per la regidora delegada d'Educació i Formació, Misericòrdia Dosaigües, ha estat la nova zonificació escolar per a la secundària basada en les àrees de proximitat al domicili. Aquesta nova zonificació es pot consultar a través de la plana web de l'àrea d'Educació. La secretària general del Departament d'Educació, Maria Dolors Rius, va fer una ponència sobre la nova llei d'educació. L'Escola Rubió Llors és un dels 2 centres de la ciutat que compta amb la musicoteràpia com a activitat extraescolar destinada a alumnes dels centres educatius. Per tal de donar a conèixer l'activitat entre el professorat de la ciutat, el passat 14 de desembre es va dur a terme un taller pràctic. El principal objectiu d'aquest taller va ser donar a conèixer la musicoteràpia com una eina terapèutica en diferents àmbits del desenvolupament infantil i donar recursos als professors d'educació especial i també de l'escola ordinària perquè puguin aplicar-los tant dins com fora de l'aula. Bé, és difícil resumir en poques paraules el que és la musicoteràpia, sobretot perquè és una disciplina molt nova i molt desconeguda per la majoria de la gent. Però per dir-ho d'una manera fàcil i planera,
doncs podríem dir que és l'ús de la música i de tots els recursos musicals que la música ens ofereix amb una finalitat terapèutica. Enguany, el Pla Educatiu d'Entorn ha incorporat un nou eix transversal en el seu marc d'actuació. Es tracta del projecte de comunitats d'aprenentatge, el qual ha estat present en diversos centres educatius de la ciutat durant els darrers mesos. Aquest nou eix pretén sensibilitzar la comunitat educativa en el marc d'aquest projecte, que es basa en la necessitat d'acostar a la societat de la informació a tota la població. Cal una transformació sociocultural, no només dels centres educatius, sinó també de l'entorn, per tal que tothom pugui accedir a la societat de la informació. Aquest mes de febrer, dins l'eix d'aprenentatge professionalitzadors, s'ha posat en marxa el nou quadrimestre del programa Tastet d'Oficis, una iniciativa que vol orientar els futurs estudis o la dedicació professional de cada alumne a partir de la pràctica d'un ofici. Aquesta activitat s'adreça a alumnes de tercer i quart d'ESO i s'inverteix en 5 instituts i 2 escoles de la ciutat. Dins aquest eix cal destacar l'inici d'un nou taller dedicat a la reparació de bicicletes dins del programa Matèries d'aprenentatge social que fan els alumnes de segon d'ESO de l'Institut Salvador Vilaseca.